crec que és un dels millors equips actualment a Europa, com a bloc, com a equip, treballen ben entrenats per un gran entrenador, i que hem competit, hem donat la cara en tot moment, l'actitud és immensa, la intensitat els hem igualat, hem dominat en molts moments, i bé, em quedo doncs, amb el ruix final, no? De que hem tirat també de caràcter, que normalment quan se'ns posaven per davant el marcador a Europa baixàvem de nivell, sobretot mental, i en aquest sentit crec que hem estat molt bé, hem fet una reacció tremenda i hem pogut guanyar el partit al final, no? Bé, combat nul, no, com diem, i ens la jugarem a Old Trafford. Però bé, crec que, sincerament, avui me'n vaig orgullós de l'equip perquè ho hem donat tot. Hola, Xavi, aquí al darrere, Marta Ramon, en directe al Barça Juga-RAC1. Hola. Com visualitzes la tornada a Old Trafford amb aquest 2-2, amb aquestes sensacions que et deixa el partit i sobretot també perdent Gavi i Pedri, dues peces tan importants? Bé, doncs, així, sobre el paper, doncs, un partit amb molta intensitat a Old Trafford, més si cap, amb més passió allà, un camp espectacular i bé, que podem guanyar. Tinc la sensació de que hem pogut guanyar avui en molts moments el partit. Aquesta és la sensació que em deixa, que podem anar a Old Trafford a competir i veurem què passa, no? Però ha estat un partit molt igualat, està clar, no? És un rival molt fort, dels que millor estan en aquests moments a Europa, i me'n vaig orgullós avui de l'equip, tot i l'empat. Quan s'ha lesionat Pedri, has fet entrar Sergi Roberto, fer partits que no el veiem jugar d'interior. Com l'has vist i si el veus com el relleu natural amb la baixa de Pedri? Gràcies. Sí, és una alternativa. El Sergi domina molt bé el joc de posició, genera moltes ocasions anant a l'espai, és un home que entén molt bé el tercer home. Aquest timing de venir per descarregar, avui era descarregar de central a interior o a pivot per jugar amb lateral, ell ho entén molt bé, té arribada a l'àrea, bé, és un jugador dinàmic, ens pot donar moltes coses en aquestes posicions, sí. Hola, Xavi, Edu Polo. Hola. Seguint una mica en aquest sentit, no sabem encara el temps de baixada de Pedri, es parla d'un mes, no sé si tens clar quant de temps estarà fora, i què es fa sense Pedri, perquè és un jugador importantíssim, com pots viure sense Pedri aquest temps? Gràcies. Bé, tenim alternatives, no? Tenim a Gavi, a Frenkie, tenim a Frank, tenim a Sergi, tenim a Pablo, hi ha alternatives que ens poden sumar moltíssim, no? Evidentment, Pedri és un jugador espectacular per nosaltres i és una baixa molt important, molt. Però bé, tenim alternatives i intentarem que no es noti del tot aquesta baixa, tot i que és de les més importants, sí. Hack ha sortit ara aquí a la sala de premsa i ha dit que com a mínim han merescut marcar 4 gols. No sé quina opinió mereix al respecte. No, doncs el respecte cap a ell. Nosaltres hem generat moltíssim també, ells també. Jo crec que s'ha vist un partit molt, molt igualat i em quedo amb la sensació agredolça de que al final l'hem pogut guanyar. L'hem pogut guanyar, sí. A tot un senyor equip, diria jo. Però bé, nosaltres també hem pogut marcar molts gols. Aurora, aquí, enmig. Hola, Xavi, Aurora Fuster. Hola. Per a principal.cat. Volia preguntar-te per el canvi que has fet al lateral, que has posat Araujo i no Condé, i també per valorar l'actuació de Condé com a central. Gràcies. Bé, a línia defensiva hem estat bé, com sempre, tirant la línia alta, però bé, està clar que jugàvem contra un grandíssim equip avui, que ens ha generat moltes transicions, moltes passades bones en profunditat, i al final el primer gol ve d'aquí, no? D'un error puntual nostre. Però bé, és Europa i els errors s'acaben pagant, però bé, bon partit de Koundé, sí. Més enllà de l'emprenyada de Rafinha, jo volia preguntar-te pel seu partit i per què l'has canviat. Gràcies. Bé, perquè al final necessitem també gent fresca al final, alternatives al joc, tothom mereix també oportunitats, tinc confiança en tota aquesta plantilla i al final he pensat que era un canvi molt necessari per l'equip, no? Necessitàvem seguir amb la intensitat, a la pressió alta, i el Ferran ens dona això, intensitat i molta pressió alta, no? Gràcies, bona nit. Gràcies.